Has vist el cartell? L'ha dissenyat i dibuixat ella i a mi m'ha semblat boníssim. Però és que és una nena que, a veure, té les seves coses, però espavilada o és una estona? Es veu que ha convidat una poeta important i tot. Com es deia? No ho sé, però és important. Ei, mama! Que m'ha deixat el mòbil. Ah, sí, t'estava sonant. Vale, gràcies. He vist els teus missatges. Jo no he fet res. I per què la Lucía creu que sí? Mama, la Lucía està boja. O sigui, tu no vas fer res la nit de Sant Joan. Clar que no. S'ho inventa segur. Clar. M'ho jures? Sí. M'ho promets? Sí. I el teu cosí? Va fer alguna cosa? Roger, mira'm, sisplau. Roger, el Pol ha fet alguna cosa? Joder, no vull ser el xivato, mama. És que... No, denunciar una agressió no és ser xivato.